En el nostre grup fem estudis clínics amb pacients i experimentals en el laboratori. Dintre dels estudis clínics estem avaluant ara noves pautes de tractament antibiòtic de l'endocarditis infecciosa. Les persones que superen la fase aguda se'n van a casa o en tractament intravenós o en tractament oral. Aquest és un estudi pioner en el món. També estem veient l'associació que hi ha entre la infecció per una bactèria que es diu Enterococ fecalis i el càncer de còlon. Aquest és un estudi com l'altre multicèntric que participa en molts hospitals de tot Espanya. Nosaltres tenim, a més, un registre de casos des de fa molts anys i participem en registres internacionals, de manera que podem analitzar les característiques clíniques i el pronòstic de diferents tipus d'endocarditis infecciosa, sobre valorativa, sobre pròtesis, sobre TAVIs, en marcapassos, etc. I també per diferents microorganismes. D'aquesta manera, al conèixer les seves característiques clíniques, podem tractar de donar un millor tractament als pacients que ingressen en aquestes malalties. En el laboratori fem estudis, diguem, en les bactèries, estudis que se'n diuen in vitro, i també fem estudis en models animals que reproduïm l'endocarditis infecciosa per poder avaluar nous antibiòtics o combinacions d'antibiòtics per poder tractar les endocarditis, sobretot per microbis resistents, perquè tenim una manca d'informació en aquests casos i les dades que tenim del model animal són extrapolables a el que després passaria en el ser humà. De fet, són la base per fer després assajos clínics. I no solament estem avaluant nous antibiòtics, sinó que ara estem avaluant unes noves estratègies de tractament antibiòtic amb lisines derivades de fagus o en els mateixos fagus, per poder tractar sobretot aquelles infeccions més resistents en els antibiòtics i que fa que aquestes persones tinguin que prendre tractament supressiu de per vida.